Bé, anem a veure com fem aquest estudi estadístic. Partim d'unes dades que tenim, en aquest cas és l'enquesta que es va fer a Tercer C, d'Ets addicte a les pantalles, on recollíem dades com el sexe, les hores que són de dormir, quins aparells es fan servir més, les hores que estàs amb el mòbil, quantes hores al dia utilitzes, les xarxes, comunicacions... Bé, doncs, nosaltres, la meva hipòtesi és que jo crec que el sexe determina, o segons si ets noi o noia, determina quin tipus de xarxa social fa servir majoritàriament. Vale? Per tant, la meva hipòtesi té a veure amb la variable sexe, que és qualitativa, i amb la variable, fixeu-vos que aquí tinc quina aplicació de les xarxes socials, amb la variable xarxes socials, que també que és qualitativa. En aquest cas, farem una taula dinàmica de dues variables qualitatives, que el que farem serà fer un recompte i calcular els percentatges i a veure si les dades me donen la raó o me la treuen. En aquest cas farem servir aquestes dues variables. Aquesta, el primer que faig és que l'arrossego al costat de la variable sexe, que és la que vull fer servir, aquestes dues. Només li canviaré el nom, li diré xarxes. I ara he d'averiguar, he d'estudiar en particular aquestes dues variables, la variable sexe i la variable xarxes. L'assenyalo totes dues, me'n vaig a insereix, taula dinàmica. La taula dinàmica són les que me poden enfrontar dues variables o més. Taula dinàmica la farem amb un full nou. Veiem que aquí tinc files i tinc columnes. Normalment, si he de triar, puc posar qualsevol de totes dues. A files posaré aquella variable que té més possibles respostes. En el nostre cas, aquí a files, és la variable xarxes. I automàticament aquí me posa totes les possibles respostes que ha donat la gent per aquesta variable. A les columnes afegiré la variable sexe. Tinc també totes les possibles respostes, que és altres, nois o noies. I ara el que vull posar aquí a dins, que és el que correspon a valors, hauré de posar el recompte o de nois o de xarxes, perquè al final puc fer tant un com l'altre, perquè jo vull fer un recompte. Recompte de les interseccions, de quants nois han dit Google, quantes noies han dit Google o quantes noies han dit TikTok. Per això en els valors afegiré, per exemple, la variable sexe. I aquí tinc números absoluts. Això vol dir que de les 82 persones hi han hagut 18. Deixeu-me això, si voleu, ho puc posar centralitzat. Vaig a centrar les dades. Ara es veu millor. D'acord? Fixeu-vos. Hi ha 18 nois que, com a xarxa majoritària, és Instagram. N'hi ha 13 que són TikTok. En canvi de noies, hi ha 24 que són TikTok i 8 que fan servir Instagram. D'acord? Veiem, per exemple, la suma total, que dels 82... hi ha 26 que fan servir Instagram i 38 que fan servir TikTok. D'una manera, si jo volgués mirar les coses globalment, veuria que la xarxa més utilitzada és TikTok i la segona més utilitzada és Instagram. Però vull saber si hi ha una distinció entre sexes. Aquí hi ha números que ja me posen una mica 18, 13, aquest 8 i 24, ja m'estan indicant que potser sí. Aquestes dues xarxes majoritàries potser hi ha alguna diferència entre nois i noies. Per estar més segurs, el que faig és aquí a valors, en comptes de que m'ensenyi els valors absoluts, quantes persones de cada, vull que em faci un recompte per percentatges. I, per exemple, jo puc fer un percentatge per files, i això m'estaria dient, doncs, d'entre tots els que han triat Google, el 100% són noies. D'entre tots els que han triat Instagram, el 69% són nois i el 30% són noies. D'entre els que han triat TikTok, el 34% són nois i el 63% són noies. Per tant, aquí ja estic veient certes diferències entre nois i noies. Si vull calcular el percentatge per columna, que és una altra dada, que també ho calcula de manera diferent, fixeu-vos el que m'està dient. M'està dient que del 100% dels nois, el 40% s'estima Instagram i el 29% s'estima TikTok. En canvi, de les noies, el 66% li agrada més TikTok com a primera opció i com a segona opció Instagram amb un 22%. Per tant, aquestes dades, aquestes
quatre dades d'aquí m'estan indicant que efectivament la meva hipòtesi era certa. Sembla ser, no sabem, no tinc massa criteri per saber per què passa això, però sí que passa, i és que les noies s'estimen més TikTok que Instagram, que ho tenen en segona opció com 22%. I els nois s'estimen més a l'Instagram i com a segona opció al TikTok. Doncs bé, això és el petit estudi estadístic que hem fet enfrontant les variables sexe i xarxes socials.